Els dies 31, 1 i 2 de juny es celebra en Carcaixent la Fira Modernista. Des de 2016, Carcaixent ha decidit posar en valor el seu patrimoni amb una fira que reivindica l'esplendor de la taronja. L'esplendor de la taronja en el segle XIX i XX va ser tot un boom. Gent d'ací que tenia terres en aquell moment van fer molts de titos perquè es portaven taronges per tota Europa, la qual cosa va generar moltíssima riquesa en el poble que fins i tot avui en dia encara és palpable. Vull dir, mireu este tros de magatzem. Este és el magatzem de Ribera, un magatzem de taronges que a dia d'avui és considerat la catedral de la taronja. També podem apreciar aquest esplendor en les cases del poble, com per exemple esta que tenim així darrere, que és una passada. O esta altra, que anem a veure-la per dins ara mateix. Quasi 100 anys tenen els vestidets. Tenim així el bebè model que va gastar este vestit en directe. Ostres, que fort. Durant els 3 dies de fira, la casa estarà oberta per a que pugueu vindre i disfrutar-la. Podeu visitar el Palau de la Marqueseta, que és on estem ara mateixa. Això és la vivenda de la marqueseta de Maria Antònia Màxima Bernarda Talents Mezquita. Ai, però si tu saps de memòria. Per suposat, ser l'heroïna de Carcaixent. L'heroïna de Carcaixent? Ai, sí. Va aconseguir salvar la vida de tots els homes de Carcaixent. Ja va suplicar per la vida dels homes d'este poble. Si voleu saber més, veniu. Ja sabeu, durant 3 dies la Fira Modernista permet fer un viatge al passat més esplendorós de Carcaixent, on hi haurà activitats de tota classe, espectacles, concursos, teatres, gastronomia, visites guiades, representacions històriques, gent vestida de l'època i fins i tot faran maquillatges i pentinats també de l'època. Aquesta fira està organitzada majoritàriament per la gent del poble de forma voluntària. Sense la seva col·laboració no seria possible, però tampoc sense la vostra col·laboració, així que veniu i disfruteu del passat de la taronja. Esperem que tinga futur. Chocolate, a una chupa así que te